Com estem? En vida vostra se saluda. Moltes gràcies. A tu, home. A nosaltres, a Orgull de Figueres, ens agrada anar al darrere de la gent de Figueres, i gent de Figueres, com deia en Pujol en el seu moment, no cal haver-hi nascut. Pots viure-hi, pots treballar-hi, has de voler-ho ser. Sí. I en Jair Domínguez és un figuerenc que ve molt a Barcelona. Ets el segon figuerenc que venim a entrevistar d'aquells que passen bona part de la seva vida a Barcelona. El segon, no ha sigut el primer. No, sempre hi ha un primer. I en aquest cas no has estat tu. Vaja. És veritat. Ha estat algú que també ha estat en el sector, en Luismi. Home, en Luismi, llavors em quedo més tranquil, perquè en Luismi sempre ha d'anar per davant. I escolta, la de coses que ens va explicar, i a més feien una mica de polèmica les coses que ens explicava. Ja t'ho diré, sí. Val. Escolta, tu a Barcelona quant temps hi passes cada setmana o cada dia? Vens cada dia? No vinc cada dia, ara només vinc obligat els dilluns i els dimecres a fer l'estar passant, però sempre hi ha alguna cosa a fer, sempre hi ha alguna gestió, alguna entrevista, alguna reunió que sembla que només es puguin fer a Barcelona, perquè els hi costa molt, des de Barcelona els hi costa molt entendre que es poden fer les coses, no sé, per telèfon, o... Sí. Ara en diuen videoconferència. Videoconferència. Sí. Ho trobo un nom una mica massa gros, no? Sí, però això es fa. Aquí no els agrada. Aquí s'ha de fer en presencial i a Barcelona. Si t'has de menjar els embussos, per força per reunir. Hauries de venir, dic, perquè no veniu vosaltres a Navata o a la plaça del Gra. No hi ha manera. Escolta'm, perquè en Jair Domínguez sabem el que és guionista, és escriptor, és presentador de televisió, és mediàtic, però no sabem exactament què volia ser en Jair Domínguez, perquè tu també has estat nen i jove, oi? He estat nen i jove. A quina escola havies anat, de Figueres? Jo havia anat al Josep Pallach. I després, com a institut? A l'Institut Ramon Muntaner. Molt bé. I aquella època què volies ser, tu? Jo en aquella època no me'n recordo què volia ser exactament, però perquè era com allò que cada setmana canvies de parer. Passa. Però n'hi havia una que sempre hi era, que era ser director de cinema. Volia ser director de cinema. A tope, pel broc gros. Hi ha hagut algú que m'ha xiulat que aquest apassionat del cinema que volia ser director de cinema se'n volia anar a Cuba a aprendre cinema. Això és veritat o és una llegenda? Me'n volia anar a Cuba. Podria ser llegenda, però aquesta casualment és certa. I què hi havia a Cuba? Hi ha una molt bona acadèmia de cinema. Encara? A Cuba, doncs ho desconec si encara existeix, però en aquella època, te'n parlo de l'any 96-97, tenia moltes ganes d'anar-hi perquè se'n parlava molt, la gent volia anar a estudiar. Bueno, hi havia diverses opcions, venies a l'ESCAC aquí, que era molt i molt car. A l'ESCAC, sí. Te'n podies anar, com van fer uns amics meus, a estudiar a Nova York, a la NIFA. Que encara devia ser més car, això? Encara era més car perquè t'havies de buscar la vida molt. I llavors l'opció de Cuba, perquè a mi m'interessava més en tema cinematogràfic, doncs el neorealisme, realisme màgic, vulguis dir-li una mirada molt més documental i molt menys Hollywood que la que s'estudia a les acadèmies convencionals. I per això volia anar allà. El que passa és que la vida te fa anar per on vol, no per on vols tu, i vaig acabar fent altres coses. Vaig entrar al món dels diaris, a Figueres, a la ràdio... A l'Hora Nova, no? Vas estar? A l'Hora Nova vaig estar i vaig passar-hi uns anys on hi vaig aprendre de tot. La ràdio era Ona Empordà? I Ona Empordà, a la ràdio. Sí, que allò em va salvar d'anar-me'n a treballar a Mèxic a fer de... no sé què era exactament, però al Golf de Mèxic una central petrolífera. Ah, sí? Sí. O sigui, estaves decidit a fer allò i el fet de creuar el teu camí amb Ona Empordà és el que va desllorigar que tu entressis ja com a professional en l'àmbit dels mitjans de comunicació. Efectivament, gràcies a Sergi Caballero i Didac Moreno, que són dos altres professionals del món de la comunicació, que van ser els que em van fer anar cap a Ona Empordà, a fer en primera instància de tasques com de feia de productor
d'editor, de redactor, de tècnic de so. No tenia ni idea de fer cap de les tres coses, però em vaig aprendre. Molt bé. I escolta'm, ara deixa'm que et pregunti una cosa. Nosaltres que ens agrada molt parlar de Figueres i que ens agrada parlar de l'orgull de Figueres i que de vegades, escolta'm, l'orgull de Figueres està molt present i de vegades sembla que està una mica rovellat i sembla que està una mica amagat en el fons del calaix, aquell que té una mica més de pols i tot això. Aquí a Figueres, què en diuen? Aquí a Barcelona, què en diuen de Figueres? Quina imatge hi ha de Figueres? Quina impressió hi ha? Ara mateix, la impressió que hi ha és que és un lloc perillós. És que és un lloc que jo quan els dic, bueno, jo vaig estudiar a Figueres, vaig passar l'adolescència a Figueres, és bueno, és com dir per algú de... Clar, estem en una zona bastant... Aquí no ens atracaran. No, ara estem a Diagonal, carrer Beethoven, estem a zona alta de Barcelona. Avinguda de Pau Casals, aquí... Sí, el Turó Park. Aquí davant vivia Joan Antoni Samaranch en un pis impressionant de 500 metres quadrats. Efectivament, i allà tenia en Millet el seu despatx. 1, 2, 3, responda otra vez. Me'l trobava de tant en tant per aquí. Però espera, que això era molt interessant, això que deies. És a dir, et diuen que Figueres és el Harlem. O el Bronx. Sí, o sigui, dir Figueres ara mateix és com dir, bueno, Cornellà, l'Hospitalet... Però tu trobes que això és ben bé veritat? No, és veritat ni de bon tros. Perquè, escolta, jo em passejo per Figueres i afortunadament, creu els dits, fins ara no m'ha passat res. Que no vol dir que hagin passat moltes coses, Sí. Aviam, però... A mi a Figueres només m'han atracat com a molt 3 vegades i va ser... Sí, ho dius de debò, això? I va ser d'adolescent. Eren altres nanos. D'acord. Eren nanos de... Dame el reloj, quillo, coses d'aquestes que ens han passat a tots i això et fa ser millor persona. Vull dir que no passa res. Anecdòtic, ja de gran no. I què hem de fer per canviar una mica la imatge de Figueres? Depèn de nosaltres o depèn de la pròpia ciutat, això? El que sí que he sentit a dir des d'aquí és que m'hi he barallat molt amb la gent a dir que Figueres és lletja. Figueres no és lletja. Diuen que Figueres és lletja? Sí, perquè hi ha ara mateix una visió distorsionada, perquè vivim en un món en el que s'extreu tot el dolent de les coses. O sigui, per una banda, tot lo maco, a Instagram tot és preciós, però al mateix temps, quan hi ha un punt de vista que pugui ser dolent per sortir a les notícies, t'agafaran aquell punt de vista. I a les xarxes només es destaca lo negatiu, lo dolent, és el regne dels rondinaires. Sí, home, jo vaig veure un compte d'Instagram que es deia Figueres Fosca o Figueres Oculta o no sé què, que allò semblava, bueno, als Balcans. O sigui, hi havia gent amb matxets al carrer i vaig dir, però sí, aviam, jo vaig estar-hi aquest cap de setmana i no era així, no? Però bueno, en fi, la gent diu el que diu, els que hem viscut allà sabem com està el tema, però també et diré que políticament Figueres, des del meu punt de vista i des de fora, venim d'un silenci. Ha sigut horrorós el que s'ha viscut allà. Jo crec que Figueres, els que hi hem viscut tota la vida, els que l'hem viscut des de fa temps, en el meu cas des de fa 40 anys, l'hem vist molt bé i l'hem vist fatal. I ara està en aquell punt de que si la visqués més podria donar-te una visió molt més acurada de com està, però el que es percep des d'aquí és que no s'han fet bé les coses a Figueres i que s'estan deixant perdre grans oportunitats. Molt bé. Tu, quan vens aquí a Barcelona, intentes fer una mica d'ambaixador empordanès, és a dir, parles de Figueres. Jo me'n recordo quan vaig tenir l'oportunitat de treballar uns anys aquí a Barcelona i vivia, i me'n recordo que a la ràdio on treballava se'n reien de mi perquè em deien el pagès que sempre parla de Figueres és que només sap parlar de Figueres. Tu no ets cap pagès, ja ho sé, però ets d'aquells que hi posa la cullerada i deixa anar Figueres cada 2 per 3 quan pot o no? Estic una mica... Ara mateix em desperta un sentiment agredolç, Figueres, perquè no sé, ja se sap que ningú és profeta a la seva terra i jo, aviam, el record que tinc de Figueres és bo i tot el que tu vulguis. Però últimament, en veure que des de Figueres, pensant en els 2 últims llibres que he publicat o sempre que he fet alguna cosa, se n'ha fet ressò zero a la premsa figuerenca
penso, que estrany, no? Vull dir, jo sempre he estat bé amb Figueres, si he rajat, ha sigut de manera humorística, igual que ho he fet de Vilafant, però en canvi veig que aquestes coses o no han sentat bé o m'han declarat persona non grata, però de les últimes coses que he fet a Figueres no se n'ha parlat en absolut, no? Con la prensa hemos topado, señor Con la prensa Domínguez. hemos topado, sí, els he tractat molt bé, sempre quan ha dit un llibre, el primer que faig és, sisplau, envieu-lo a la premsa de Figueres, perquè no pot ser que només vulguem fer entrevistes per La Vanguardia i pel periòdico. Jo he treballat a premsa comarcal i vull seguir treballant amb ells, no? Pel que pugui, donant-los entrevistes, per mi són tan importants com qualsevol altre diari, però en canvi ells em sembla que no tenen cap interès en parlar de mi, per tant, bueno, va com va. No ho sé, el pregunto. Però m'estranya, espero que no sigui ni enveja, ni sigui vergonya, ni sigui res, perquè jo sempre estaré disposat a parlar amb ells, però, noi, sembla que ha passat alguna cosa. Vols que et digui una cosa? Nosaltres, quan vam posar en marxa Orgull de Figueres, vam fer un editorial i vam posar anem fora de circuit. Modestament, què vol dir això? Que les notes de premsa, copiar i pegar una nota de premsa, això ho fa tothom. Sí. És fàcil, però al cap i a la fi estàs dient allò que aquell que ha promogut aquella nota de premsa vol que tu diguis. Vol més esforç, evitar la nota de premsa, o anar a una roda de premsa i no convertir la roda de premsa pròpiament en la notícia, sinó les teves preguntes i les teves recerques, el contrast amb una altra part. Fora de circuit és una mica això. Ja. És a dir, evitar lo fàcil i anar una mica a buscar el que realment s'ha d'explicar de les coses. Ja. I potser en Jair Domínguez, escolta'm, com que el que fa, ho fa molt bé. A més, té molt d'èxit. Va a Barcelona cada 2 per 3. Es deu guanyar superbé la vida. Això sempre provoca, a Figueres i a Múrcia, jo crec, enveges. Però en els llocs que potser no són molt grans, potser provoca més enveges. I si anem cap allà, perquè si no, n'hi ha que seran embestits per un cotxe. A l'avinguda Pau Casals. Aquesta és la casa on vivia Joan Antoni Samaranch. Home, no sé exactament el pis que era, però aquí vivia Joan Antoni Samaranch i per tant deu viure actualment el seu fill o la seva filla. Sí, perquè aquest pis no s'ha de vendre, eh? Aquest pis no fa pinta de ser un pis de 60 metres quadrats. No. Doncs això és el que et deia una mica del tema premsa, sí. Que a dia d'avui fa la sensació que la premsa és copiar i pegar. Sí. Notes de premsa. Sí. La feina del periodista, on és, on ha quedat, no? Quan un diari el pot crear pràcticament una intel·ligència artificial avui en dia. Ja. De totes maneres, penso que fa més falta que mai el periodista. A mi, de vegades em presenten als llocs com a periodista i dic, ostres, no soc periodista però li tinc tant de respecte a aquesta feina. No trobes a faltar una mica la figura del periodista a l'esquerra, dreta, que sí? Moltíssim. El periodista que investigava, el periodista que tenia inquietuds, que sortia, el que s'ha dit sempre, i s'ha romantitzat moltíssim, no? El periodista ha de sortir al carrer i no sé què. Coi, és que és veritat, és que ha de sortir al carrer i jo no sé si en queden d'aquests periodistes. No, perquè la nota de premsa no cal sortir al carrer. No. Estàs davant del teu ordenador, copies i enganxes. Escolta'm una cosa, Jair. Mira, estem a l'entrada del Turó Park. Jo et proposo una cosa. Nosaltres som petits, aquests d'Orgull de Figueres. Som petits, però eixorits. I se m'ha acudit una cosa. Com que investiguem molt i fem molt periodisme de documentació, dic, he anat a buscar 2 persones que poden dir de tu bé i mal. Perquè et coneixen de quan eres jovenet. No et moguis, no? Ara vindran. Estan amagats darrere d'aquí d'un xiprer. No et moguis, Ara vinc.